7, solicito permiso para aterrizar en la plataforma 2, cambio. Hola, què tal? Benvinguts tots al nou canal de YouTube d'Actitud Lúdica, el blog dedicat al món dels videojocs. Si voleu visitar el blog, actitudludica.com. També ens podeu trobar a Twitter, Actitud Lúdica tot junt, a Instagram també, Actitud Lúdica tot junt, i a Ustream retransmitirem partides en streaming. També, si busqueu l'usuari Actitud Lúdica, ens trobareu. A totes aquestes xarxes socials, si poseu Actitud Lúdica, trobareu comentaris, fotos d'Instagram, notícies de Twitter i articles del blog. Aprofitant la nova opció de captura i edició de vídeos de la PS4, doncs us mostrarem vídeos en aquest nou canal i esperem que us agradin. No serà la nostra intenció fer videoguies ni ensenyar-vos on estan tots els paquetes ocultos i coses per l'estil, perquè no tenim temps per tot això, ni som tan friquis. Simplement us volem mostrar el joc, dir-vos la nostra opinió, i perquè, bueno, doncs, si trobeu que us agrada, doncs el compreu o el que sigui, perquè pugueu veure els jocs amb la captura d'alta definició de la PS4. Per començar el primer vídeo, doncs us comentarem el primer joc que va aparèixer per la PS4, que era Killzone Shadowfall. Com podeu veure, és absolutament increïble els gràfics que tenim de nova generació. Hi havia forta pressió per part de Guerrilla Software, perquè clar, ser el primer joc d'una nova consola representa que ens estem gastant un dineral i desitjaríem que aquest dineral doncs es veiés representat en un salt qualitatiu, i ja us podem dir que Killzone Shadowfall no decepciona en aquest sentit, sinó que tenim una forta potència gràfica, i no només en lo gràfic, sinó que Killzone ja no només salta de generació, sinó que explota a la seva saga, perquè estava decaient de forma considerable. Només teníem que un shooter previsible, que sempre fem el mateix, bastant pobre ja, i aquest Killzone ens proposa situacions molt diferents. Ens proposa situacions d'ingravidesa com Dead Space, ens proposa pantalles de sigilo com podria ser un Metal Gear. És a dir, tenim diferents opcions. Explota el nou DualShock molt bé. El Buo, que és un dron que controlarem amb el pad tàctil del DualShock 4. Els arxius d'àudio que trobarem pel camí, amb gravacions de persones. La sentirem des de l'altaveu que té el nou DualShock 4. És a dir, és un joc pensat per explotar de primera mà les primeres novetats d'aquesta nova PS4. En aquest sentit, és un joc perfecte, rodó, explota tot això perquè faci que ens immergim més en la història de Killzone. I gràficament ja ho veieu, la llum, la profunditat, la ciutat, el mur, com el de Juego de Tronos, però de ciment, separa la ciutat en les dues faccions que estan en conflicte. I no sé, gràfics d'alta definició bastant bons. De seguida ho veurem en acció. Ara es liarà, ja us ho dic ara.
¿Dónde está? ¿Qué demonios está pasando? Aquí tenim el búho, que estem enviant a l'atac. Podem canviar el mode d'arma i ara tenim el tirador.